Hola, molt bona vesprada. Presentació de la nova imatge del Centre Històric Comercial Gandia. Aquesta és la nova imatge, el nou logotip. I les càmeres de Telesafor no podien faltar aquesta cita amb un dels teixits empresarials comercials més importants de la ciutat de Gandia, com és el Centre Històric Comercial de Gandia, que enceta amb la nova directiva una nova etapa, una nova imatge, noves vies de comunicació per estar més a prop dels seus clients. Així és que anem a disfrutar i a conèixer, a parlar amb alguns dels protagonistes d'aquesta nit a motiu de la gala de presentació de la nova imatge del Centre Històric Comercial de Gandia. Nova imatge del Centre Històric Comercial Gandia, un teixit comercial important amb un pes específic a destacar en la ciutat ducal. I el seu president, Pedro Izquierdo. Muy buenas tardes, Pedro. Buenas tardes, Dani. Bueno, es el momento de ilusión de presentar en sociedad la nueva marca. Coméntanos, porque estamos hablando en general de un nuevo proyecto en el que habéis puesto muchas ganas y mucha ilusión. Sí, aquí realmente lo que más se ve en estos momentos es el logo, la imagen, pero detrás de todo esto hay mucho más, ¿no? Hay un proyecto que nos estamos muy ilusionados con él, ¿no? O sea, estamos hablando de que los tiempos están cambiando, nosotros necesitamos poner en marcha pues cosas como las redes sociales, que las estamos trabajando desde hace un tiempo y no lo habíamos comunicado pues públicamente, por decirlo de alguna manera, pero ya están funcionando, ¿vale? Luego tenemos una web, estamos a punto de crear un periódico digital, una serie de eventos importantes para poder dinamizar todo lo que es el centro histórico de mayor manera. Bueno, aquí detrás tenemos la nueva imagen, el nuevo logo, digamos, del Centro Histórico Comercial Gandia, que la verdad, una imagen divertida y fresca. Supongo que contento, ¿no?, con la nueva imagen. La verdad es que sí, estamos muy ilusionados y muy encantados con ella. Lógicamente es lo que pretendíamos, ¿no? Estamos buscando juventud, alegría, color, vida. Al final, un poco los colores lo que nos transmiten es eso, ¿no? Esa vida y esa juventud. Tú has hecho referencia a las redes sociales, están las nuevas tecnologías, porque estamos hablando de un nuevo proyecto de comunicación que es echar mano de lo último para conectar directamente con el cliente, con el público, con los socios. Sí, estamos hablando, me planteas de comunicarnos con los socios. Los socios sí que van a formar parte de esta gran familia dentro de la comunicación interna, pero luego también tenemos lo que es la comunicación externa, ¿no? Que a lo mejor pues es algo que buscamos con más énfasis, ¿no? Porque al final si la gente que tiene que venir a nuestros comercios no sabe lo que tenemos o a nuestras calles y no sabe todo lo que vamos a hacer en ellas, pues vendrán porque el centro histórico que tenemos es muy agradable de venir a visitar, a pasear y tenemos muchas cosas que venir a ver. Pero al final lo que buscamos también desde la cooperativa es que disfruten de nuestros establecimientos, ¿sabes? Claro, tú lo has dicho, porque ese entorno lo tenéis fijo, el centro histórico, que es un marco inmejorable, no podéis tener mejor ubicación para esta actividad comercial del centro histórico. Sí, la verdad es que yo creo que no somos muchas veces conscientes de lo que tenemos a nuestro alrededor, porque yo creo que es lo que quisiera todo el mundo para sus comercios. De hecho, pues hay grandes marcas que en estos momentos están abandonando sus refugios comerciales y están viniendo a los centros históricos. Grandes marcas en estos momentos en nuestro centro histórico, en nuestras calles, están abriendo nuevas marcas. Hay marcas que están en obras, son marcas internacionales, están viniendo la marca matriz en algún caso. O sea, estamos en estos momentos muy, muy contentos y estamos viendo que el nuevo centro está cogiendo otra inercia. Ha habido un tiempo, estos tiempos atrás, que se oían solo malas noticias. Pero vamos, al final son cosas que han pasado y lo único que tenemos que centrarnos es en lo que va a venir, ¿no? El pasado, pasado está. Claro, la luz del Centro Histórico Comercial Gandia cada vez es más potente, tú lo has dicho, nuevas marcas, grandes marcas de calidad que están viniendo al Centro Histórico y ya empezamos a ver locales que estaban cerrados, que van abriendo sus puertas y supongo que eso, como presidente del Centro Histórico Comercial Gandia, satisfacción absoluta. Y que sigan viniendo.
Pues sí, es un orgullo el poder estar lo primero como presidente, ¿no?, de esta asociación que es una alegría. No te das cuenta, insisto, en lo que tienes hasta que no. Y al representar a todos estos comercios, además es que hay comercios que no se pueden decir, pero que cuando nos enteremos de quién va a venir a nuestros comercios, nos va a sorprender todos gratamente. Son firmas muy importantes a nivel gastronómico, a nivel de todo. En alguna que otra entrevista ya lo he intentado, pero yo voy a intentar, a seguir intentándolo. No se puede adelantar nada. No, la verdad es que no. Y no te creas que no, me sabe mal porque me cuesta no decir las cosas porque son muy importantes y de hecho con alguna de ellas hemos hemos hablado para intentar en este evento comentarlos. Lo que pasa que por los plazos que tienen de ejecución para la apertura y tal, distaba mucho para anunciarlo, pero sí, están a punto de abrir y están deseando de hacerse socios de nuestra cooperativa, compartir nuestras calles con nosotros y esperando. Nuevos locales, nuevas marcas que están deseando hacerse socios del Centro Comercial, Centro Histórico Comercial Gandía, pero de los que ya están, no todos son socios del Centro Histórico Comercial Gandía. Sí, es el momento de aprovechar para invitar. Sí, no, de hecho, este evento está pensado en los que son socios ya, pero también está muy enfocado y muy dirigido a los que no lo son. No sé si por falta de esas comunicaciones o por qué, o no sabemos, hemos sabido transmitir lo que estamos haciendo, lo que queremos hacer, pero queremos que hoy vean todo lo que tenemos en nuestra cartera para que no duden ya a partir de ahora en ser socios nuestros. Pedro Izquierdo, bueno, vemos que tienes trabajo para ir recibiendo a todos los empresarios que llegan. Muchas gracias por atendernos. A vosotros, gracias de todo. Saludos. Bueno, continuemos así, recolzando al costal del Centro Histórico Comercial Gandía. Estem així ja en els parets de la criatura. La criatura és la nova imatge del Centre Històric Comercial Gandia. Ells són membres responsables de l'empresa Jugo Creativitat, Alberto Nieto i Berna Mendieta. Alberto, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Berna, buenas tardes. Què tal? Bona espera. Bueno, la nova imatge, suposa que satisfets l'expectació que hi havia, perquè suposa un nou projecte de comunicació, aquesta nova imatge, molta responsabilitat, perquè estem parlant d'un teixit comercial com és el Centre Històric Comercial Gandia. Hi havia molta responsabilitat, molta por, com us van encomanar el projecte? Por no, però saps que té una difusió que té prou alcance i és un treball també que il·lusiona, perquè és de Gandia, i va a veure, pues ara es farà una senyalètica per a indicar com arribarà al centre històric mateix. Tots els associats també tindran pues els seus materials gràfics del punt de venda. Serà la cara, la imatge. Clar. I també pues, per a donar-li un impuls gran al centre històric i que reflote tot i que comence a funcionar com toca. Vale. Berna, com naix? Com comenceu a treballar? Quina idea teniu al principi, si ho teniu clar? O van haver massa bocetos ahí fins a arribar a la idea final? No, la veritat que ha sigut fàcil, perquè les coses, quan el treball, quan no costa d'eixir en disseny, la veritat és quan sabem que ha resultat bé, perquè quan li peguem massa voltes, a vegades és que no estàs trobant la idea. Sí. I en aquest logotip va eixir tot molt, molt fàcil. La veritat que Pedro, com la Junta, ens van donar les seues indicacions, volíem fer un canvi dràstic, volíem color per a representar un poquitó també tota la varietat del comerç, ¿vale? I també un poc intentar atraure a la gent jove i a que el centre comercial pues, que torni a cobrar aquesta vida que un poc havíem perdut.
I el que comentaves abans, Alberto, clar, aquesta imatge lluirà en tots els aparadors de les botigues, lluirà en la via pública com a reclam. També, és a dir, que veure com la teua creació està al carrer, sí, satisfacció absoluta. La difusió que té, pues, això ens arriba a nosaltres i ens motiva per a continuar treballant també i per a millorar el centre històric i que tinguin més associats també, sí, per a tindre més tendes obertes. Pel carrer Major hem passat una temporada que... per pues, oblidar. Sí, sí, però bueno, ara estem... n'hi ha un filó ahí per a explotar, sí, i pareix que s'anima. Bueno, i ara ja a vendre absolutament la nova imatge del Centre Històric Comercial de Gandia, a vendre-la, perquè és del que es tracta. Sí, ara la veritat, mira, avui és un dia perfecte per veure l'impuls que ja estem tenint. La veritat que estàvem un poc dubtosos de com anava a respondre la gent i ha sigut un èxit total. Avui anem a plena raó de comerciants, que era la intenció, i per nosaltres és un primer pas, perquè tenim en ells molts projectes que il·lusionen, la veritat. A compartir la il·lusió amb tots, Berna i Alberto, moltíssimes gràcies. Igualment. Gràcies. Bueno, ja saben, Berna i Alberto han sigut els creadors d'aquesta imatge del nou logotip del Centre Històric Comercial Gandia, que aquesta nit és el protagonista. En tractar-se de la nova imatge del Centre Històric Comercial Gandia, un dels teixits comercials més importants de la ciutat, no podia faltar aquesta cita a l'alcaldessa de Gandia, Diana Mora. Diana, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, un moment il·lusionant per a tot el teixit comercial del Centre Històric i ahir l'Ajuntament sempre al costat, perquè estem parlant d'un col·lectiu important amb una activitat comercial que és l'enveja de totes les ciutats. Sí, la veritat és que el teixit comercial és clau en una ciutat. L'urbanisme de la ciutat, de fet, ha de pretendre i ha d'impulsar l'activitat comercial, l'activitat hostelera, per a mantindre les ciutats vives, perquè, en definitiva, és aquesta activitat la que fa que el centre històric de la nostra ciutat siga un centre que té vida tot el dia, els caps de setmana, en estiu, en hivern, i, per tant, és fonamental. És un eix fonamental de vida, de cultura de la nostra ciutat. Avui hem sigut convidats a la presentació d'esta marca. Jo crec que Pedro Izquierdo, la seva directiva, l'associació, la cooperativa del comerç del centre històric, està fent molt bé la feina, està llegint molt bé quins són els reptes de la societat, està modernitzant i s'ha pujat també a una qüestió bàsica, que és la marca, no? A dia d'avui el que no té marca pareix que no tinga personalitat. Tots ens tenim que vendre i projectar-nos cap a fora amb la marca. I aquesta marca torna a parlar d'excel·lència, parla de proximitat, parla del que és l'essència del comerç urbà.
tu has dit, el comerç urbà de Gandia ha sigut referent a nivell nacional en moltes ocasions. Jo crec que és un deure de tots reimpulsar-lo i, per tant, anem a estar com a Ajuntament del costat de la directiva, del costat de la cooperativa, per a fer que cada vegada siga més gent la que crega en l'associacionisme i, per tant, s'associï, per a poder treballar de manera col·lectiva en un projecte tan important com és el comerç urbà. I, per tant, avui és un dia de festa, crec que se pot consolidar esta gala com la gala del comerç urbà i anem a disfrutar tots d'esta vetllada. Este és un reclam perfecte per a aquells socis que no estan en el Centre Històric Comercial Gandia, que formen part perquè la unió fa la força. Sí, a més, jo crec que les societats, en tots els aspectes i la nostra vida quotidiana, sabem que hem d'aportar a lo col·lectiu, no? Els ciutadans aporten via impositiu per a que els seus carrers estiguen nets, per a que se construïsquen carreteres, per a que arriben els trens a les nostres ciutats. Per tant, sempre que aportem al col·lectiu, a l'associació, fem ciutat, fem i ens fem una miqueta més forts. Jo crec que els col·lectius necessiten la fortalesa d'anar respaldats per el comerç, per la gent, no? I per tant, jo li recomano als comerços que s'associen. I sobretot ho recomano perquè estan fent bé les coses. Crec que la directiva té moltes ganes, té il·lusions renovades, projecten molta esperança. El comerç, com molts sectors productius, han tingut que assumir primer i afrontar una crisi econòmica molt dolenta i després assumir els reptes del present, no? Les noves tecnologies, les noves formes fins i tot també de comprar a dia d'avui dels clients, pues ens obliga a estar contínuament en revisió. I aquestes coses, com pugui ser la formació, projectes conjunts de venda online, tot això, l'elaboració d'una marca, s'ha de fer de manera col·lectiva. Un comerç a soles no podria mai fer-ho. Per tant, ho recomano i sobretot felicite a la cooperativa perquè sé que estan augmentant en socis, això vol dir que s'estan fent les coses bé i, bueno, i l'Ajuntament estarà ahí per a recolzar i per a intentar que siguin més forts. Gràcies, Diana Mora, com a alcaldessa de Gandia, per atendre's en aquest programa especial dedicat a la nova imatge del Centre Històric Comercial Gandia. Gràcies a vosaltres per estar, sempre vos ho dic, és importantíssim que els mitjans de comunicació li transmetiu a la gent el que està passant en la ciutat, que coneguen els projectes nous i, per tant, felicitar-vos per estar sempre. A disfrutar de la gala. Gràcies. Continuem amb la nova imatge del Centre Històric Comercial Gandia. Aquesta nit hi ha moltes persones que són protagonistes perquè estan dins del Centre Històric Comercial Gandia o perquè recolzen aquest teixit associatiu de la ciutat de Gandia, com per exemple la regidora de Comerç, Alicia Izquierdo. Alicia, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també està recolzant aquesta nova imatge, noves idees de comunicació, Nacho Costa, com a director general de Comerç i Consum. Nacho, bona vesprada. Bona nit. Bueno, en aquesta ocasió, important el moment perquè parlem de la nova imatge d'un teixit comercial, empresarial, important en la ciutat de Gandia. Bueno, la veritat és que el carrer Major o la cooperativa del centre històric abarca més carrers, més enllà del carrer Major, la Vila Nova i tots els adjacents, és l'eix principal comercial de la ciutat de Gandia. A més, és un dels atractius perquè també està en l'enclau patrimonial, administratiu, i és de veres que històricament tota la gent també dels pobles de la comarca, de les comarques de més enllà, han tingut la marca de Gandia com una marca de ciutat comercial molt important i la referència d'eixe carrer Major. Un projecte també de centre comercial obert, de centre comercial urbà obert, que en el seu dia va ser també pioner com a projecte que es va copiar a molts municipis
i que és cert que amb la crisi, que jo crec que tot s'ha viscut també, amb la compra-venda online, l'e-commerce, etc., aguanta i en aquests últims mesos hem vist que damunt està reviscolant perquè estem tenint molts negocis nous que estan tornant a obrir locals i jo crec que això també és el fruit del treball que s'està realitzant en aquest cas des de la cooperativa de comerciants del centre històric. Treballen moltíssim, treballen molt bé, treballem junts i jo crec que avui van ensenyar-nos doncs, això que és molt important, que és la innovació i el canvi per seguir també avançant. Nacho, com a director general de Comerç i Consum, el que està dient no és Alicia, vostè ja coneixeria, perquè és un referent, el Centre Històric Comercial Gandia. Sí, efectivament, la cooperativa del Centre Històric Gandia és un referent, és una de les entitats que primer van apostar per el tema de l'associacionisme comercial i fins i tot donaron el pas a convertir-se en cooperativa. I efectivament, jo vull destacar, com deia la regidora, la col·laboració interadministrativa entre l'Ajuntament i la Generalitat amb els comerciants i, per tant, també aquesta col·laboració público-privada que fa que, efectivament, puguem recuperar el centre de Gandia com el que sempre ha sigut, que és el referent comercial de Gandia i de la Safor. Bueno, nova imatge i ara a seguir apostant per el Centre Històric Comercial Gandia. Bueno, sempre va apostar per ells. La veritat és que crec que avui van anunciar alguna sorpreseta d'alguna innovació que volen fer, però és de veres que fan moltes campanyes que funcionen molt bé, se n'han inventat d'altres noves que també han funcionat molt bé i al final això és no parar, no parar de fer cosetes, d'estar presents i crec que efectivament la gent crec que ve al Centre Històric Comercial a Gandia perquè sap que sempre troba coses més enllà del que són els productes, els comerços, el teixit també de l'hostaleria, que també és molt important en el que és el nucli del centre històric, però sabem que a més sempre va amb activitats al voltant, amb premis, regals, descomptes sí. I sorpreses. Molt d'ingredient atractiu per a vindre. Pues sí, la veritat. Moltíssimes gràcies a tots dos i a disfrutar de la festa. Moltes gràcies. Ja saben, ningú vol perdre aquest moment de presentació de la nova imatge del Centre Històric Comercial Gandia, perquè és un moment molt esperat i per al qual s'ha treballat molt. I clar, Telesafor, no es podia perdre aquesta cita. Representants del teixit associatiu comercial de la ciutat de Gandia. Miguel Todolí, president de FAES, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. Havia d'estar així present vostè com a president de FAES, recolzat aquest moment a un centre històric comercial Gandia que forma part de la federació i té un pes important. Pues la veritat que sí, que té un pes molt important i avui és un dia molt content per a nosaltres, molt alegre per a nosaltres, perquè el seu president, Pedro Izquierdo, està fent una labor molt, molt important, ha aconseguit revitalitzar el centre històric i donar-li molt de moviment. I la veritat que és un dia molt, molt especial i molt agraït per a nosaltres, i més que se celebra així en Foment la gala del centre històric i aquesta nova presentació. Miguel, vostè com a empresari, a banda de president de FAES, és conscient de lo important que és la imatge per a vendre la cara de l'empresa? Per supost, en els temps que corren ara, la imatge lo és tot d'una empresa i sobretot la marca és lo més important i lo que més se té que cuidar. Li agrada la imatge? Sí, la veritat és que està molt bonica, així d'estraper-lo m'han ensenyat algo i la veritat que està molt bé. Molt bé. Miguel Todolí, moltíssimes gràcies per atendre's en aquest programa especial. Gràcies a vosaltres. Vinga. Seguim en aquests moments especials per al Centre Històric Comercial de Gandia.
lloc en alguns dels empresaris, empresàries que formen part del teixit comercial del Centre Històric Gandia Comercial, com per exemple Àngels Visión. Marian Marson, gerent de Àngels Visión. Muy buenas tardes. Buenas tardes. La imagen, ¿qué tal? Porque estamos ahora de presentación de la nueva imagen del Centro Histórico Comercial Gandía. ¿Qué opinión tienes sobre la nueva imagen? Muy bien, la verdad es que la imagen es muy importante, la línea es muy bonita, es mucho más alegre, juvenil, a mí me encanta. Claro, porque la imagen es importante cuando tienes un negocio, sí, hay que trabajarlo mucho. Hacía falta renovar un poquito, darle un toquecito nuevo. Han acertado. Sí, han acertado. Perfecto. Muchísima suerte a ellos. Perfecto, muchas gracias. Muy bien, gracias. Para Esteban Sergio Mendieta, que es el gerente del grupo Dimendi, TN5 y Dimendi. Sergio, buena vesprada. Hola, buena vesprada, Daniel. Bueno, lo que se preguntan, Tara, socis y socies, ¿qué opina de la nueva marca, la nueva imagen, un logotip del Centre Històric Comercial Gandia? Home, a mí me agrada molt. Es un logo molt atractiu, molt juvenil, molt alegre, molt dinàmic, que té moltes variants realment en comparació amb lo que teníem abans, que també estava molt bé, però s'havia quedat un poc clàssic. És una evolució més del logo, més colorit, més llamatiu de la gent jove. Hi ha que readaptar-se, perquè és important la imatge per a un negoci. Sempre és important. La imatge és el primer que veu la gent, sempre. És a l'hora de, inclús, atraure nous socis a la cooperativa i tot, una bona imatge, una bona sensació de primera vista és molt important. Perfecte. A disfrutar de la festa. Moltes gràcies a vosaltres. No ha volgut perdre's també la festa aquesta nit del Centre Històric Comercial Gandia, és Luis Bañó, que és el president de l'Associació de Comerciants de República Argentina. Luis, bona vesprada. Hola, què tal? Molt bona tarda. Bueno, estem en aquesta presentació ja oficial de la nova imatge del Centre Històric Comercial Gandia. Què li sembla la nova imatge? Me sembla una imatge molt fresqueta, molt novedosa, i esperem a veure si reactiva el que és més el comerç de Gandia, que ens fa molta falta. Sí. Perquè és important la imatge del comerç. La imatge és superimportant i després també el que és la complicitat de la gent en ella. Si nota que si hi ha complicitat, esperem que continuï, que no sigui a flor d'un dia, claro. Sí.
ara n'hi ha que promocionar i explotar la marca. N'hi ha que promocionar i algú més, per la seva part, també té que col·laborar perquè siga, el reclamo siga recíproco. Sí. Perquè nosaltres venem, nosaltres complim el que venem. Perfecte. Moltes gràcies, Lluís. A disfrutar de la festa. Igualment. Hasta luego. Nosaltres està ara Rafael Juan, CEO de Dulce Sol, tot un empresari referent en aquesta ciutat. Rafael, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, el que estem preguntant a la gent que està avui ací, li agrada la imatge? Pues la veritat és que és una imatge molt xula, molt alegre i crec que va tindre èxit en tot el comerç de Gandia i de la Safor, perquè sembla pues, que li han donat una imatge pues, això amb molta alegria i que va agradar-li segur a tots els compradors del centre històric. Perquè és important tenir una bona imatge per a tot el negoci. Bueno, la marca i la imatge d'un negoci pues, és una palanca de creixement molt important i per tant pues, és un element que n'hi ha que cuidar-lo molt i jo crec que el centre històric en este event pues, ho ha fet molt bé, no? De fer una presentació en públic sí. Amb un esdeveniment amb molta gent i per tant pues, segur que té èxit en el nou logo. Un triomf. Moltes gràcies, Rafael Juan. Gràcies a vosaltres. Vinga. Seguim en aquesta festa del Centre Històric Comercial Gandia. Que ha volgut estar al costat de tota la gent que forma part del Centre Històric Comercial Gandia. I Teresa Fort, nosaltres també volíem compartir aquest moment tan esperat com és la presentació de la nova imatge del que és de tota la família del Centre Històric Comercial Gandia. Posem el punt i final al programa especial de Teresa Fort, però ja veuen que la festa continua.